Des de BAR hem contribuït tant en el finançament com en la coordinació d'aquest programa. I, a més, aquí hem d'afegir també tota l'aportació dels voluntaris en la participació d'aquest programa per intentar que aquestes persones que han participat en el programa es formin a nivell financer i a nivell de totes les necessitats en el mercat laboral. La millora més important és que hi ha 13 famílies que han finalitzat aquest programa i o bé han acabat el programa amb feina o bé han acabat el programa amb les eines per poder tornar a tenir feina. Hem fet tot, des del començament fins al final. Hem tenit tècnics molt preparats, molt professionals, que les han ajudat a aquestes persones a fer tot el camí. Des de Creu Roja el que hem fet ha sigut executar el pla per portar a terme l'adaptació i la integració de persones amb vulnerabilitat, persones a l'atur de llarga estada, fent formació, acompanyament i suport. Es va veure com una oportunitat de millora respecte a la situació ja present, de tots els canals d'ajuda social que dins del Fons de Solidaritat estan habilitats, a poder complementar això amb una capacitació laboral de les persones en aquesta situació de vulnerabilitat. El fonamental d'aquest projecte és que és un projecte a tres bandes. Per un costat, una entitat del tercer sector, com és Creu Roja, l'empresa privada, com és Agbar, i l'Ajuntament. Són aquestes aliances lo important. Felicitar Agbar per aquesta línia de programa i compromís social. En definitiva, el que es procura és que tinguin més oportunitats i millors oportunitats per insertar-se laboralment. La Creu Roja el que ha fet és posar a disposició tots els recursos propis, tant en temes d'ocupació, de formació i d'ajuts, per posar-los i englobar-los dins del programa i que el programa pugui arribar a ser un èxit i pugui arribar a més gent. A mi és important com intentem que les persones que tenen motxilles difícils, de la mà d'Agbar, de Creu Roja i en aquest cas de l'Ajuntament de Salou, puguin tenir un futur millor amb una mirada esperançadora. Per tant, estem encantats i això és el que Agbar persegueix quan està en el territori. Excel·lència en l'operació i compromís social i mediambiental allà on està present.